Cada dia, milers de persones decideixen emprendre una gran aventura i amb un sol gest aconsegueixen que la ciutat desperti. Cada un d'ells escull un camí quotidià, un camí desconegut per perdre-s'hi i desaparèixer, o un camí que es converteix en una drecera. Hi ha qui s'ho pren seriosament i qui s'ho pren amb calma. N'hi ha de baixos, n'hi ha d'alts i n'hi ha de molt alts. Durant tot un dia poden arribar a recórrer tota Barcelona. Alguns recorreran 2 carrers i d'altres la descobriran de mica en mica. He vist i he conegut de tot en aquesta ciutat. Els records es confonen a la meva memòria, sense recordar exactament en quin idioma parlaven o on vivien. Però què més dona? Recullo a cada viatge tonelades d'històries. Cada dia, milers de persones decideixen emprendre una gran aventura.